Hola chicos, hoy os quiero contar el cuento de Bufant Bufant. Fique sabó dins de la safa, després l'omplir en plena la font. La safa s'omplí de bromera, bufe fort i la bromera s'escampa per tota la cuina. El pare s'enfada i en fa que torque bé tot el que ha embrutat. Torné a omplir la safa, però ara sense sabó. Mentrestant, el pare en fa una barqueta de paper. Bufe i la barqueta s'escapa poquet a poquet. He bufat fort i la barqueta s'ha afonat. No puc fer-me una altra barqueta de paper perquè és molt difícil. Ara omple una bufa blanca i la tira a la safa. Sura, no s'enfona. La bufa també corre molt quan bufe. Rin, rin, rin. Sona el telèfon. Qui deu ser? És el tio Antoni. Pep, què fas? Avui és festa. Anem a la fira? Fa fred i m'emporte la bufanda. A la fira comprarem quicos i coquetes de cacau. I colorín colorat, este conte s'ha acabat. Espero que vos hagi agradat molt.